En aquest vídeo us ensenyaré com inserir imatges d'una manera molt senzilla. Ho podem fer a través d'aquest botó d'aquí, que hi ha el text d'ajuda ja ens ho diu, insereix una imatge, i quan fem clic aquí se'ns desplega una sèrie d'opcions. La primera opció que tenim és penjar una imatge des de l'ordinador. Fixeu-vos, si seleccionem aquesta opció, se'ns obre una finestra perquè puguem localitzar la imatge en el nostre ordinador que volem incloure. Per exemple, en el meu ordinador m'apareix així, a vosaltres us apareixerà segurament diferent perquè jo funciono amb Linux i vosaltres amb Windows. Si volgués afegir aquesta imatge que tinc a la carpeta d'imatges, simplement la seleccionaria, aquesta per exemple, i l'obriria. I fixeu-vos, la imatge ja se m'ha inserit directament en el document. L'esborro, la marco i apreto la tecla suprimir i així puc esborrar la imatge. Anem a veure la segona opció. La segona opció és fer una cerca al web. Que això és molt pràctic, tot i que vosaltres segurament ho podreu fer servir poc perquè no permet fer després la webgrafia, que és una cosa que heu de fer en la majoria de treballs. Però quan no hagueu de fer un treball per Competic i vulgueu treballar a nivell personal, aquesta opció és molt útil. Fixeu-vos què passa quan faig clic en aquesta opció. Se m'obre un menú a la dreta amb un buscador a la part de dalt que em permet buscar imatges. Per exemple, si jo vull afegir un dofí, escriuré dolphin, per exemple, que és dofí en anglès, i apreto l'enter. I m'apareixen tot d'imatges que tenen relació amb la paraula que he escrit abans, amb la paraula dofí, veieu? I si vull utilitzar una d'aquestes imatges, és tan senzill com fer 2 clics i automàticament se m'afegeix la imatge en el document. D'acord? La marco, l'esborro i anem a veure la segona opció. La tercera opció és carregar una imatge que nosaltres tenim en el nostre Drive. Si apreto aquest botó, ens apareix un menú a la dreta on nosaltres podem accedir al nostre Drive. Ens apareixen els documents recents, les imatges que he utilitzat recentment, i si no em permet utilitzar la meva unitat i cercar-la a dins de la carpeta on la tingui allotjada. Imagineu que jo vull aquesta imatge que tinc a la carpeta de la meva unitat, doncs simplement fent 2 clics se m'adjuntaria la imatge directament en el meu document. La marco i la suprimeixo. Anem a veure quina altra opció tenim. La quarta opció és a través del Google Fotos. Ja sabeu que si vosaltres teniu un compte de Gmail al vostre mòbil, la majoria de vegades les fotografies que feu en el mòbil s'us pugen directament al núvol, s'us pugen directament al Google Fotos com a còpia de seguretat. Aleshores, aquestes fotos les podríeu recuperar des d'aquesta opció. Si jo obro el Google Fotos, se'm desplega aquí un menú on em sortirien les fotos que tinc carregades en el meu Google Fotos. Com que aquest compte és un compte d'escola i no el tinc en el mòbil, no hi tinc cap foto carregada al Google Fotos, però a vosaltres us apareixerien totes les fotos que teniu, fins i tot classificades per àlbums, si les teniu així posades, d'acord? I de la mateixa manera que fèiem abans, quan volguéssim afegir una foto, simplement hauríem de fer 2 clics i automàticament se'ns afegiria en el document. Quina altra opció tenim? Anem a veure el desplegable. Per URL. Aquesta és l'opció que haureu de fer servir més vegades, perquè quan voleu afegir una imatge d'internet, a part de copiar-la i enganxar-la, també la podeu afegir per URL, és a dir, per l'adreça web on està allotjada aquesta imatge. Anem a fer una prova. Per afegir una imatge que tenim una pàgina web, primer haurem d'obrir la pàgina web amb una pestanya nova, utilitzant aquest botó d'aquí, i veieu, se'ns obre una segona pestanya que ens permet treballar indistintament entre el document i internet. Aquí buscaré a imatges.google.com, buscaré la imatge del Duffy, per exemple, que he buscat abans. D'acord? Fixeu-vos que les fotografies que ens surten són pràcticament les mateixes que tenim en l'opció que he fet abans. Imagineu-vos que jo vull aquesta imatge d'aquí. Si jo vull aquesta imatge d'aquí, el primer que he de fer és seleccionar amb el botó dret a sobre de l'imatge i
seleccionar l'opció d'obrir la imatge en una pestanya nova. Si jo faig això, se m'obre una pestanya nova aquí dalt amb la imatge que jo vull i aquí m'apareix la seva URL, l'adreça web on aquesta imatge està allotjada. Per tant, simplement el que haig de fer és copiar aquesta URL seleccionant i copiant o bé posant-me a sobre de la fotografia amb el botó dret escollint copia l'adreça de la imatge. Fer això és el mateix que fer això i copiar-ho. Faig exactament la mateixa cosa, copiant aquesta adreça o copiant l'adreça de la imatge des d'aquí. Aconsegueixo la mateixa cosa que és la URL d'aquesta imatge i és la que faré servir per afegir-la en el document. Si torno al document, apreto el botó d'inserir la imatge, escollo la penúltima opció que és per URL i aquí em demana que enganxi la URL de la imatge. Per tant, jo l'enganxo i veieu, ja tinc la foto que puc inserir apretant aquest botó i se m'insereix directament en el menú. Fixeu-vos, d'acord? Així de senzill. I l'última opció que tenim, marco i esborro, l'última opció que tenim en aquest menú és obtenir una fotografia de la càmera, en aquest cas de la càmera del meu portàtil. Si faig clic en aquesta opció, se m'obre la webcam i em permet fer una fotografia apretant aquest botó, veieu, ja m'ha fet la fotografia i la puc inserir a continuació. I ja se m'ha inserit la fotografia de la webcam. Selecciono i esborro. Ja veieu, aquestes són totes les opcions que teniu per inserir una imatge. Aleshores, a part d'això, també teniu les opcions de col·locar-les i aplicar-los efectes. Anem a fer una prova. Fem una cerca al web, afegim aquesta imatge del Photofy. Molt bé. Aquesta imatge, si la volem redimensionar, si la volem fer més petita o més gran, sempre heu d'utilitzar els botons de les cantonades, perquè si utilitzeu els botons dels laterals, deformeu la imatge. Veieu? I no és el que ens interessa. El que ens interessa és reduir la imatge, però mantenint la proporció. Per tant, si jo vull mantenir la proporció, ho faré sempre des de l'extrem, des de la cantonada. I així puc fer la imatge més gran i més petita sense perdre la proporció. Aleshores, què més podem fer? Quan fem un clic a sobre de la imatge ens apareix aquest menú que ens permet alinear, fixeu-vos, ajustar la imatge en funció del text. Veieu? Ara copiaré un text perquè puguem veure les diferents opcions que tenim, d'acord? Me'n vaig a la Wikipedia, aquí escric Wikipedia, obro i escollo un text llarg, obrirem aquest mateix, vale? Copiaré tot aquest text, el copio, me'n vaig al document i l'enganxo sense format. Molt bé. Ja tenim aquí aquest text. Esborraré aquests salts de línia que no m'interessen. I desplaçaré la imatge cap al mig del text. Fixeu-vos. Com que tinc aquesta opció marcada, la imatge m'està quedant en línia. Vol dir que aquesta imatge s'està tractant com si fos una lletra més, com si fos un caràcter. Fixeu-vos, si la desplaço, fixeu-vos que el cursor de color blau m'està dient a on començarà aquesta imatge. D'acord? Si em poso aquí, aquesta imatge es col·locarà just al costat de la paraula habitantes. I efectivament aquí se m'ha col·locat. I em tracta la imatge com si fos una lletra més. I com que me la tracta com si fos una lletra més, em deixa tot aquest espai entre línia i línia perquè considera que això és una lletra. En aquest cas seria una lletra molt gran, perquè fixeu-vos la diferència entre l'alçada d'aquesta lletra i aquesta imatge. D'acord? Quines més opcions tenim? Si marquem la imatge, tenim l'opció d'ajustar el text. Mireu què passa quan apretem aquest botó. Doncs que m'ha rodejat la imatge amb el text de la manera més
harmoniosa possible. Fixeu-vos què passa. Quan moc aquesta imatge, el text se'n va adaptant al voltant, de manera que em deixa un espai entre l'imatge i el text i la posi on la posi es fa fàcil de llegir, d'acord? Tenim més opcions. Tenim l'opció de dividir el text. Això vol dir que separarà la línia que queda baix, la línia que queda dalt i la línia que queda baix, les línies que queden entremig de les imatges, veieu? Què m'estava fent? M'està deixant, m'està separant les línies i la imatge em queda just col·locada al mig, d'acord? L'altra opció que teniu és darrere del text. Potser us interessa fer una imatge amb una marca d'aigua, això se sol fer per les marques d'aigua, per afegir una marca d'aigua en el document hauríeu d'afegir una imatge molt transparent i col·locar-la just a darrere del text, de manera que us quedaria la marca d'aigua. I finalment, l'última opció és davant del text, que és trepitjant el text, veieu? Aquí no m'ha respectat, no m'està redistribuint el text al darrere, sinó simplement el tapa. D'acord? Aquest desplegable també us pot ajudar en moltes ocasions. Si seleccioneu que la imatge es mogui amb el text, fixeu-vos què passa quan el text es mou. La imatge es mou igual que el text. Però si us interessa que la imatge sempre es quedi al mateix lloc, podeu seleccionar l'opció de posicionar la imatge de manera fixa en aquesta segona opció i mireu què passa ara. Si jo moc el text, la imatge no es mou com abans. També teniu altres opcions de posicionament. Fixeu-vos en aquest menú que s'us desplega amb aquesta opció. Veieu? Us permet escollir exactament la posició horitzontal i la posició vertical que voleu que ocupi la vostra imatge. Per exemple, si la volguéssim posar a l'extrem horitzontal seria el 0 i a l'extrem vertical seria el 0. Generalment això és incorrecte perquè sempre s'ha de deixar marge. És que les impressores no us podran imprimir mai una imatge arran de pàgina. Heu de deixar sempre com a mínim un marge de generalment mig centímetre, d'acord? Però que sapigueu que a partir d'aquí podeu col·locar la imatge en el lloc que us interessi, si us interessa que sigui una posició molt concreta, per exemple a 2 centímetres de l'extrem esquerre i a 2 centímetres de l'extrem superior. També us permet escollir aquests dissenys ràpids que són molt útils. Per exemple, veieu, a la part superior esquerra, si apreteu aquest botó, s'us posa la imatge a la part superior esquerra respectant el marge que ja teníeu, el marge que teniu de pàgina. Aquí la part superior central, veieu, part superior dreta. Ara faré la pàgina més petita perquè pugueu veure millor. També aquí, al mig de tot, a la part central dreta, a la part inferior esquerra, a la part central inferior i a la part inferior dreta. D'acord? Això és molt útil, per exemple, per posicionar logotips que van en aquest extrem o peus de pàgina. Més opcions que teniu. En aquesta segona i tercera opció teniu l'opció del marge que s'ha de deixar entre la imatge i el text. Fixeu-vos, s'aprecia millor amb aquesta opció d'aquí, que el text rodeja la imatge. Mira, aquí teniu assignat un marge de 3,2, que és la distància que hi ha entre aquesta imatge i aquest text, però aquesta distància la podeu personalitzar. Ara li posem el gran i no podeu veure la diferència, però si poso a 0, veieu, no hi ha pràcticament distància entre el text i la imatge, està tot molt junt, però puc anar regulant la distància, 1,6, 3,2, 6,4, veieu? I aquest marge m'està afectant a tots els cantons, al dret, a l'esquerra, a dalt i a baix. I fins i tot ens permet personalitzar la distància. Com es fa? Mireu, aquí a l'últim menú.
Fixeu-vos, aquí ens permet fer l'ajustament del text de la mateixa manera. Aquests botons són els mateixos que ens apareixen aquí per saber com volem que el text i la imatge ens quedi. I a més aquí ens ofereix una opció que no teníem abans, que és que si volem que el text només ens aparegui a l'esquerra, i aquí només hi ha text a l'esquerra i a la dreta no, o només a la dreta, i que el text ens aparegui només a la dreta i a l'esquerra no, o si ens interessa que ens aparegui el text als dos costats, d'acord? I com us deia, podem personalitzar els marges. Aquí tenim U27, quan canviem els marges des d'aquí, se'ns canvien els marges de tot arreu, de dalt, de baix i dels costats. I aquí podem personalitzar, podem fer que el superior sigui més petit, per exemple. Veieu? La distància ara es fa més petita. I també podem modificar els que ens interessi, Podem fer que el marge esquerre sigui més petit, o el marge dret. Està separant la diferència. També tenim més opcions per modificar les imatges. Per exemple, quan tenim la imatge marcada, ens apareix aquesta bola d'aquí dalt. Aquesta bola ens permet girar la imatge, inclinar la imatge tant com ens interessi. Fixeu-vos que al costat de la creu ens apareixen els graus d'inclinació. Veieu? Ara estic inclinant aquesta imatge a 126 graus, 127 graus com a 1. D'acord? Si la volem 45, aquí. Veieu? Què més teniu? Quan s'us desplega les opcions d'imatge, que a vegades les teniu aquí amagades, però les teniu disponibles fent clic amb el botó dret a sobre i triant opcions d'imatge, veureu que us apareixen tots els menús que hem utilitzat. El d'ajustament de text ens l'hem vist abans, el de posició també l'hem vist abans, però també tenim el de mida i rotació. Veieu que ens permet assignar la mida exacta de la imatge a les mides que volem, respectant les escales, o sigui, fent servir l'escala i respectant l'aspecte, és a dir, la proporció, d'acord? Anem a posar la imatge a 0 graus perquè pugueu veure com es fa. Si jo vull que la imatge mesuri 10 centímetres d'amplada, li poso 10 i automàticament ja s'ha ajustat l'alçada perquè m'ha bloquejat la relació d'aspecte, vol dir que m'està conservant la proporció. Si jo tinc això desactivat i ara li dic que vull una amplada de 5 centímetres, veieu, no m'està respectant la proporció, m'està distorsionant la imatge. Per tant, és important que tingueu això marcat, perquè així sempre, independentment de la mida que li col·loqueu, us respectarà la proporció i us quedarà bonic. També podeu escollir la mida a partir d'una mesura en centímetres determinada, o també una proporció percentual. Si voleu que la imatge sigui la meitat del que era, doncs poseu una escala al 50%. Si voleu la imatge al doble del que era, seria una imatge al 200%. I si voleu la imatge a la mida que era, és una proporció del 100%. D'acord? Aquí també us permet girar, veieu, de 90 graus en 90 graus. Molt bé. I la penúltima opció és canvi de color. Si us aneu aquí, us permet afegir un filtre de color en aquesta imatge, que us pot interessar pel que sigui. Veieu? Podeu escollir tots aquests colors i us afegeix un filtre que us acoloreix aquella imatge amb el color que vosaltres heu decidit. O cap, si voleu que sigui com era. D'acord? I finalment, a la secció d'ajustos també ens permet fer que la imatge sigui més transparent. Al 100% seria completament desapareguda. També podeu graduar la transparència. Podeu graduar la brillantor de la imatge. I podeu graduar el contrast. D'acord? Si voleu que la imatge tingui els valors que tenia en un inici, apretant el botó restableix, us queda la imatge tal com la teníeu de bones i primeres. D'acord? Aquestes són totes les opcions que teniu a opcions d'imatge i finalment ens queden les opcions que se'ns despleguen en el menú contextual.
Fixeu-vos. En aquest menú contextual podeu retallar i copiar la imatge, la podeu suprimir, la podeu comentar, podeu suggerir un canvi, que és el mateix que fer un comentari, podeu desar-la a equip, que ja us explicaré què és. Això no té a veure amb la imatge, sinó que té a veure amb la pàgina, però sí que podeu escapçar o retallar la imatge si no voleu que un tros, una cosa és canviar la mida i l'altra és que voleu treure un tros de la imatge. Apretant aquest botó, veieu, us canvien els marges de la imatge i us permet retallar la imatge. Per exemple, si jo vull que un trosset del costat no em surti, veieu, m'ha desaparegut tot aquest tros, l'he retallat. Si no vull que surti el tros aquest d'aquí dalt, veieu, em retalla. I si només vull l'ull, per exemple, treu i retalla l'imatge i seleccionaria només l'ull. Fins aquí, tornaria a dir-li retalla la imatge i retallaria, i ara només tindria l'ull del dofí, d'acord? Les últimes opcions que tenim són la substituir la imatge. Si jo vull m'agrada aquesta imatge, m'agrada com està formatada aquesta imatge perquè té els marges que jo vull, està a la posició que jo vull, té la mida que jo vull, però vull canviar la imatge, puc substituir-la de la mateixa manera que insereix una imatge. I llavors quan faig una substitució, per exemple, ara poso lleó, veieu, em canvia la imatge però no m'ha canviat el format, me l'ha mantingut. Tot continua sent igual, m'ha canviat, simplement m'ha substituït la imatge, d'acord? I també teníeu l'opció de restablir la imatge a com era al principi. Si feu un restableix la imatge, torna a ser la imatge sense retallar, tal qual era al principi.